Bon dia, Jordi. Bon dia. Primer de tot, agrair-te la teva col·laboració perquè puguem fer aquesta entrevista i començaríem per la teva presentació, que ens expliquis quina és la teva empresa i quants anys portes a funcionament i a què es dedica la teva empresa. Mira, jo em dic Jordi Carrera, vaig estudiar enginyeria industrial i bueno, soc propietari de Flick Hockey, no? És una empresa de distribució de material específic de hockey i herba i bueno, tenim dues botigues, una a Terrassa, una a Madrid i una botiga online que venem a tot el món on ens demanem. Quants anys porteu en funcionament? Vam començar el 2008 i bueno, des d'allà, quan tenia 26 anys, és quan vaig començar a fer les primeres importacions i he començat a crear aquest model de negoci. I ens podries explicar què és el que et va portar a plantejar-te a crear la teva pròpia empresa? Bueno, ja des de quan estava estudiant la carrera sempre em fixava amb empresaris, amb empreses, com funcionaven, una mica casos d'èxit, no? I sí que, bueno, quan teníem 21 anys o així, amb dos amics vam començar a pensar a veure què és el que podríem fer, no? Perquè sí que ja, estudiant la carrera havíem treballat amb altres empreses, fent d'enginyer o fent de mozalbacén, el que fos, no? I llavors vam començar a crear un model de negoci d'una croissanteria, no? I allà vam crear l'empresa i al final no va acabar de funcionar, simplement es va trobar un inversor i no vam ser ni socis, vam treballar-hi a dintre, però vam crear-la tota, no? I allò va començar a ser una motivació a nivell de crear alguna cosa. Però sobretot el que va fer que em motivés és perquè quan ja vaig estar treballant temps com a enginyer en diferents empreses i amb l'última era una multinacional. I la veritat és que m'avorria una mica. Al principi tot era molt motivant perquè eren coses noves i nous projectes i quan venia el director general i ens marcava objectius era un nou repte i si calia m'emportava la feina a casa, però si no, el tarannà de l'empresa era molt lent, era sense lligams entre departaments, era tu la teva illeta i fes els teus projectes tu sol i llavors realment m'avorria. Llavors vaig començar a buscar una solució, no? Una solució a això de buscar una via d'escape, una altra feina o el que fos. I va sorgir d'aquí i una mica de que jo l'any anterior me l'havia passat a Austràlia, que vaig començar a dir, ostres, fer alguna cosa per mi sol, no? I d'aquí surt una mica la idea de voler crear la meva pròpia empresa. En part també perquè tu també ets jugador practiques aquest esport. Sí, a veure, jo des dels 6 anys que jugo a hoquei, quan vaig acabar la carrera, la marca que m'esponsoritzava, que era australiana, em va permetre viatjar a Austràlia durant un any, no? Allà jo vaig poder aprendre anglès i alhora vaig estar molt a prop d'aquesta marca i de com funcionava allà a Austràlia i bueno, gràcies a això vaig poder entendre el seu model de negoci, no? De com funcionava allà, perquè allà l'online, per exemple, ja estava funcionant, estava assentat i aquí encara estava molt obert i realment quan vaig tornar aquí no era la meva idea, però a mesura que anava pensant anava agafant forma i com que on estava treballant tampoc m'ho passava bé i dedicava més temps també a pensar altres coses sense voler, no? I bueno, gràcies a això va ser una conseqüència de començar a crear aquest model de negoci que ja estava funcionant, doncs posar-lo aquí. La teva família o amics han influït o han participat en la creació de l'empresa, la teva empresa? Bueno, jo al principi hi ha hagut una persona que sempre ha estat al meu costat i encara hi és, no? Que és la meva parella, que des de l'inici m'ha donat suport i m'ha ajudat, és aquell suport incondicional que tens al costat i que ni tenia accions a l'empresa ni d'allò, però sempre estava ajudant-me amb qualsevol cosa que fes. I després, en aquell inici, jo buscava també una mica
un ombro per recolzar-me, no? I allà doncs, vaig parlar amb un amic que també juga a hoquei amb mi i que ha sigut amic meu de tota la vida per intentar per començar això, no? L'únic que sí que ho vam començar junts, però quan portàvem menys d'un any o un any, vam decidir que jo seguís per aquest camí, perquè jo començava a tenir més entusiasme i començava a projectar aquest model doncs, més enllà, i ell també tenia la seva feina i no tenia temps. Llavors ho vam parlar i doncs, jo vaig seguir tirant endavant i ell va seguir amb la seva feina i seguim amics perquè ho vam parlar. I quina importància creus que té la motivació per un empresari o per un emprenedor? És clau. Per mi la motivació és el punt número 1 de voler ser empresari o de crear una empresa. Realment, si no tens motivació, no pots ser empresari, perquè el problema de ser empresari és que el problema o la gràcia, no? És que t'has d'anar posant una gorra segons la cosa que fas, no? O sigui, en una empresa tens una persona que treballa al magatzem, una persona que és comptable, una persona que és comercial, una persona que és gerent i una persona que està davant del públic, i quan ets empresari aquesta gorra te la vas canviant tu en funció del moment. Llavors, clar, si no estàs motivat en totes aquestes hores que has de dedicar a fer totes aquestes gestions per tu sol, clar, al final acabarà pesant sobre tu. Llavors has d'estar motivat pel que toca i per dedicar-hi les hores que faci falta. Tens algun model a seguir? La veritat és que sempre penso en el meu avi quan tiro endavant el meu negoci, perquè ell de zero va crear una empresa tèxtil que va ser bastant reconeguda. Però clar, el meu avi va morir quan jo tenia un any. Llavors tot el que sé és perquè la meva àvia m'ho explicava, perquè el meu pare, perquè els meus tiets, no? Però clar, veig una mica que és el que jo feia, no? Perquè sí que la meva família van treballar a l'empresa del meu avi, però qui la va tirar endavant va ser ell, no? I llavors, una mica l'esperit emprenedor. I també l'avi, per l'altra banda, per la part de la mare, també va ser una persona que va tirar endavant el seu negoci. I també sempre que parlo amb ell veig lligams, no? La teva formació s'ajusta amb la teva experiència professional? A veure, des del meu punt de vista, quan estudies jo vaig estudiar enginyeria industrial i realment el que trobes a faltar una mica és la pràctica, no? Trobar-te amb casos reals i haver-los d'afrontar, no? Però així com dius, ostres, com un enginyer industrial acaba fent una empresa de distribució amb botigues i botiga online, no? Jo el que sobretot he après de la meva carrera és a solucionar problemes. Durant tots els exàmens que tenia t'ensenyaven això i ells et demanaven això. Llavors, tota aquesta part d'aquí l'havies après durant el curs, però aquesta part d'aquí era la capacitat que tu tenies de solucionar problemes, no? I enfrontar-te a aquell examen que no havies vist mai i que inclús deies, ostres, això és el que he estudiat, i al final acabes relacionant-ho tot, no? Doncs això és una mica el que trobes com a empresari, no? Com a empresari ningú t'ensenya, no és una ciència escrita, i el que et trobes és que has de solucionar constantment problemes, has de constantment prendre decisions i lligant tots els paràmetres que tens, no? I per mi una mica l'enginyeria aplicada és això. I sí que no t'ensenyen a comptabilitat, a administrar, a prendre segons quines decisions, però sí a pensar i a buscar la línia recta, no? Llavors podríem dir que la teva experiència professional t'ha preparat per gestionar el teu propi negoci? No tant com això, sinó... Jo penso que he sabut descriure el punt, no? de com l'enginyeria m'ha ajudat a això, no? Perquè si tu surts de la carrera d'enginyeria dius, ostres, i ara em poso davant d'un negoci i què faig, no? Perquè en el fons la majoria de la carrera estàs solucionant problemes i buscant la X de les solucions. No tant com que m'ha preparat, sinó que m'ha fet pensar d'una manera que m'ha ajudat, no? Perquè també arrel d'això també he hagut de fer bastants cursos, ja sigui aquí
aquí a la FECOT, sobretot de comptabilitat, de gestió, com entendre un balanç, de finances, i això, clar, són necessitats que se't van generant a mesura que vas evolucionant. Sí. Tot i que ja ens has explicat les motivacions, com va néixer la teva idea? Va ser una conseqüència de diverses coses. El fet d'estar a Austràlia i de veure aquest model de negoci que funcionava, que a més vaig estar a dintre de l'empresa veient com havien començat, què és el que feien, com distribuïen i de més. Jo, com he comentat, estava treballant a una multinacional i allà va començar a sorgir la idea. Però clar, vaig començar amb una inversió mínima de 2.000 euros. Vaig donar-me d'alta com a autònom mentre estava treballant, vaig invertir aquests diners en portar material cap aquí per fer un primer test de veure com funcionaria, perquè ara hi havia en aquell moment una botiga de hoquei i també el hoquei és un esport molt petitó, llavors també s'havia de veure si funcionaria, però era un risc relatiu en aquell moment de dir, invertir aquests diners. Vaig començar a fer les primeres importacions i vaig muntar un petit showroom amb el material, i com que anava veient que hi havia necessitat, clar, el que guanyava directament ho anava invertint, en comprar més, i a vegades al final em trobava que com que jo treballava al Prat, a la multinacional, em trobava que al migdia em demanava un entrepà, m'anava a l'aeroport a buscar material, deixava el cotxe allà per veure que no es m'emportessin el material i a la tarda anava a muntar-ho, que era una història, però era divertit. Quan acabava a les 5:30 de la tarda m'anava al showroom, ho muntava tot i d'aquí una mica vaig començar a veure que amb això m'ho passava molt bé i que l'altre, fins que no em marquessin objectius, era una feina molt rutinària i d'anar fent el mateix cada dia, fins que va arribar un moment que vaig dir prou, tinc 25 anys, tinc energia, tinc ganes de fer coses i em trobo aquí que estic esperant que siguin les 5:30 perquè avui no hi ha feina i a marxar. I llavors vaig parlar amb el director general del moment i vaig dir, mira, em trobo en aquesta situació, jo tinc 25 anys, tinc energia, tinc ganes de fer coses i em trobo que aquí es va molt lent i m'avorreixo una mica. Realment, si no estàs tu per marcar objectius, l'empresa va molt a ralentí. I es va enfadar en aquell moment perquè va veure que era la realitat de l'empresa i a vegades les veritats no te les diu ningú. I jo en aquell moment vaig deixar-ho, vaig començar a tirar endavant aquest model de negoci que era res en aquell moment, perquè la inversió era mínima i no havia fet ni business plan en aquell moment, crear un business plan. Aquí a la FECOT em van ajudar a crear aquest pla d'empresa per una mica dir a veure cap on vols anar, i el que sí que a partir d'aquí l'empresa va anar creixent, però jo em vaig haver de buscar una mica la vida per poder-me financiar, perquè necessitava tenir uns ingressos a final de mes i l'empresa era tan petita que encara no em podia donar. Llavors el que vaig fer és donar-me d'alta com a activitat d'agent comercial, i llavors a través de marques esportives anar treballant tots els matins amb les marques per poder anar generant ingressos per poder invertir en el creixement de la meva empresa. I una mica fins aquí hem arribat, que ara vaig deixar tot el d'agent comercial per poder focalitzar-me 100% en l'empresa. Llavors, lligat amb això que estàs explicant, quins obstacles t'has trobat a l'hora de desenvolupar els teus plans? Una mica la part de financiació, perquè a vegades els creixements són lents. Llavors, si tu no tens capacitat econòmica per aguantar aquest temps, t'has de buscar la vida. Llavors, o bé tens una bona financiació del banc, que en aquests moments no hi era, o bé t'has de buscar la vida, com jo vaig fer. Llavors, en aquell moment
vaig tenir la sort de trobar diferents marques per poder-les comercialitzar i que em generessin ingressos. Però clar, aquest va ser un dels problemes i important. Jordi, quines creus que són les principals competències que es requereixen per crear i dirigir una empresa? Bueno, jo penso que una de les parts superimportants, a part de tenir la motivació i la capacitat ja de tirar endavant amb la idea, és sobretot el tema de gestionar equips, gestionar gent, no? Jo penso que això m'ha ajudat molt a la meva part d'esportista, perquè amb el hoquei treballes molt a prop de gent en moments de tensió, en moments de finals, en moments de prendre decisions que són les que toquen i no potser les que faries, perquè hi ha algú que les mana i tothom ha d'anar una. I això penso que és molt important perquè, clar, tu moltes vegades comences sol, i llavors tot allò és teu i és el teu nen petit que el vas fent gran, i el mimes el coneixes de dalt a baix i arriba un punt que has de delegar. I delegar a vegades costa perquè, clar, qui ho sap millor ets tu, no? Perquè ho has fet. I dir-li a aquella persona com ho ha de fer i, clar, constantment al principi estàs mirant a veure si ho fa bé, si no, i jutjant, no? I penso que sí que és complicat trobar la gent ideal per tu, no? Perquè gent vàlida n'hi ha moltíssima, però gent ideal pel teu negoci i per com t'agrada a tu fer les coses, però penso que la part important és primer saber identificar aquesta gent i segon saber gestionar aquest equip de persones perquè la suma d'elles sigui més gran, no siguin aquests diferents blocs independents que jo em trobava a l'empresa on treballava, sinó que tot formi part del mateix, no? Que hi hagi interacció i que tots se sentin motivats i compromesos amb el que estan fent, no? I jo penso que aquesta és la clau, perquè si no, si estàs jutjant els seus treballadors constantment o si no vols delegar perquè tu penses que ets el que ho fas millor perquè ho coneixes més, ostres, aquí primer que t'estàs frenant i segon que tens data de caducitat, perquè la suma d'ells és molt més gran que tu mateix, no? Creus que és important assumir riscos? Jo penso que és important si ets capaç de suportar-los, no? La gent que es tira a la piscina ha de prendre la decisió de tirar-se a la piscina, perquè hi ha situacions d'estrès, hi ha situacions d'incertesa que, ostres, que si ets una mica pessimista, que si et sents sol o que potser no ho suportaràs, no? I ho passaràs malament. I hi ha moments en què hi ha estrès i els riscos has de ser capaç d'identificar si ets capaç d'assumir-los o no. És com la gent que li agrada molt l'adrenalina i que escala o que es tira en parapent, no? Doncs una mica dius, aquesta persona vol assumir aquest risc de dir vull tirar-me i vull sentir allò, no? Doncs una mica quan ets empresari dir va, tothom vol més, tothom vol facturar més i guanyar més diners, però, ostres, ets capaç de fer això perquè si no funciona què passarà, no? Vale, pues posar a la balança els pros i contres i dir va, pues sí, pues anem-hi, no? Jo penso que és decidir si vols assumir aquest risc o no. I com gestiones els riscos en la teva empresa? Els evites? Els preveus? A vegades hi ha riscos que no saps que te'ls trobaràs i de cop te'ls trobes, no? Però sí que al principi, evidentment, havia de prendre jo la decisió del risc i per sort tinc una bona tolerància després a l'estrès que comporta assumir un risc, però ara ajunto amb l'equip, comento quin risc
quin risc podem tenir si prenem segons quina decisió i entre tots decidim. I bueno, a vegades hi ha enfrontaments en el sentit de dir ei, jo penso això, jo penso l'altre tal, però al final el que decideix l'equip és el que farem, perquè jo no puc fer res. Estàs parlant d'un equip, quantes persones sou ara a l'empresa? Ara mateix, el que és el nucli de l'empresa som 5 persones, però som 8 persones treballant a l'empresa. Molt bé, Jordi, ara la segona entrevista es centra en la gestió diària i les competències transversals que es requereixen per la gestió d'una empresa. I començaria a preguntar-te quin és el responsable de la presa de decisions de la teva empresa. Bueno, al principi evidentment les tenia que prendre totes jo, perquè era jo sol, no? Però a mesura que vas creixent una mica i vas començant a delegar, hi ha segons quines coses que les decisions les prenen els responsables de departament, diríem, o de botiga, i jo em dedico a unes decisions més diferents, més transcendentals, i les més del dia a dia les prenen cada departament per independent. Llavors sí que al final em reporten, em pregunten i allò, però que puguin funcionar ells sols amb la presa de decisions. I em podries donar un exemple del procés de presa de decisions que seguiu a la teva empresa? Al principi, evidentment tot això forma part d'anar generant protocols a mesura que vas creixent, no? Però les decisions importants, sobretot, no les prenc jo sol. El que fem és, ens reunim, diríem, el nucli de l'empresa i poso el projecte, el problema, les circumstàncies sobre la taula. Llavors, una mica mirem amb la perspectiva de cada un com ho veu a nivell positiu, a nivell negatiu, pros, contres i demés, i després prenem una decisió en funció de tot el que decideixen, perquè ens hem trobat en algun cas de dir, mira, jo què sé, esponsoritzar a un equip o començar amb tema de roba per equips i si l'empresa no està preparada, clar, jo no puc prendre una decisió de tirar-ho endavant si ells no es veuen amb cor perquè veuen que van molt enfeinats o que no tenen temps o que l'empresa no està preparada. Llavors és important que jo pugui veure la seva perspectiva, a veure si es veuen capaços o no, i si no, és un projecte que queda a llarg plaç, de dir com podem evolucionar per arribar a això d'aquí un temps, no? Però és de la manera que hem pres les decisions importants l'últim any sobretot, que és quan hi ha hagut més nucli aquí. Com d'important és la creativitat per tu en el desenvolupament i la gestió diària de la teva empresa? Jo penso que amb això tenim sort, perquè tenim gent que constantment dona idees i això t'ajuda molt a solucionar problemes perquè veus diferents perspectives, no? Per una banda hi ha la Clara, la meva parella, que està liderant el projecte amb mi, que és molt creativa, que sempre està pensant com solucionar les coses d'una manera millor, com crear protocols per generar solucions, no? I vulguis o no, clar, això no t'ho ensenya ningú, al final són necessitats que se't creen i que la gent mateixa dintre l'empresa va veient què es necessita i ells mateixos ho posen sobre la taula i creen noves línies de treball, no? Llavors utilitzes la creativitat per solucionar els problemes? 100%, sí. Des que hem fet alguna sessió de brainstorming i justament amb gent d'aquí a la FECOT, no? Sí, però justament vam portar una persona creativa d'aquí a la FECOT per ajudar-nos en un moment puntual a dir com creen les coses d'una manera diferent, no? I una cosa que veus claríssima allà és que el que et penses que sempre està callat i no dona mai idees, aquell et pot dir coses que et poden fer despertar altres coses, no? I per això la resposta és sí, utilitzem la creativitat constantment
per millorar, per crear noves coses, i constantment estem mirant fora també per copiar models. I llavors com la utilitzes, la creativitat en la teva organització? Com aconsegueixes ser més creatiu? A partir d'aquestes reunions o...? Sí, una és a partir de reunions, perquè veient diferents punts de vista pots crear coses noves, que no només amb els seus punts de vista. I l'altra és mirant què passa a fora, i fora no vol dir altres empreses de hockey, sinó és altres empreses de moda o empreses d'altres esports, o que facin coses que tu pensis que puguis adaptar en el teu model de negoci i fer convertir aquelles coses en coses productives per tu, no? Com et fixes els objectius a llarg i a curt termini? Bueno, el tema d'objectius ha sigut una cosa que al principi, sobretot quan comences a créixer, vas més darrere la roda que no pas enfocant la roda cap on ha d'anar, no? I sí que al principi, ostres, anava molt darrere la feina, de que constantment vas tard, no? Perquè vas creixent i hi ha molts punts oberts, no? I ara ja vam arribar a un punt en què comences a projectar, no? Que és dir, molt bé, tot això ho tens fet, vas fent la feina del dia a dia, sí que sempre et queda una mica de feina endarrerida, no? Per tancar el mes, per tancar l'any o el que sigui, però sí que durant aquest any hem començat a marcar objectius, ja sigui a curt i a llarg termini. Sobretot els objectius els marquem primer que siguin tangibles, és a dir, no coses a somiar, sinó que dius, ostres, són reptes que es poden assumir, ja sigui a nivell de vendes, a nivell de facturació, a nivell de segons quin producte, com el podem moure, i després a llarg termini, no? I llavors això és marcar-lo, tenim un calendari ben gran a la botiga, i llavors allà els marquem com a moments importants i anem treballant per anar-los aconseguint. I llavors, quan s'aconsegueixen, ho premiem, no? Ja sigui portem a esmorzar o fem alguna cosa perquè realment tingui sentit aquest objectiu. Llavors, ben bé el procediment que utilitzeu per aconseguir aquests objectius, quin seria? Bueno, jo em reuneixo amb cada departament, que és una persona, no? En el meu cas, i llavors mirem els objectius, ja sigui de treball, ja sigui de facturació, ja sigui de... sobretot però coses més tangibles, no? I llavors els posem com a tasques, llavors marquem un termini per acabar aquestes tasques. Llavors hi ha coses que són setmanals o de quinzenals, que això va molt bé perquè tens una data fixa per acabar segons quines coses, i hi ha d'altres que són trimestrals o anuals, que ja sigui petits projectes nous dintre de l'empresa, coses que vols introduir, o ja sigui a nivell de facturació o de coses més a nivell grans de l'empresa en si, no? I com ho fem això? Fem un llistat de tasques i llavors al costat de la tasca li posem el termini, i d'aquesta manera la persona que està treballant amb allò doncs té coses molt clares a fer, i sí que el que és important sobretot és mirar amb els objectius les càrregues de treball, que no vagin... Sí que hi ha moments de molta càrrega, però que sobretot que no sembli mai que no acabes, no? I un exemple que mostri la importància de fixar uns objectius. Potser si hi ha algun exemple. Sí, per mi els objectius són positius, sobretot perquè primer que tens un fi, no? No és que estàs en una roda i que mai s'acaba, no? Que mai s'acaba, sinó que dius, ostres, hi ha unes coses que tenen un inici i tenen un final, vale? I el que és important és avaluar si s'han aconseguit aquests objectius, perquè moltes vegades es posen objectius i no s'acaben d'avaluar mai, i l'altra cosa és premiar-ho, no? Si els objectius s'han aconseguit, doncs bé, té un premi, i nosaltres en el nostre cas, com que som una empresa petita, el que fem és, aquell divendres, el que t'he comentat, portem a esmorzar, i llavors és com un al·licient positiu a dir, hem aconseguit això, estàs molt bé, tal,
buscar cosetes d'aquestes que puguin motivar. I com t'assegures que et comuniques d'una manera clara amb els treballadors o amb els clients? Bueno, el tema de seguretat és... Jo soc una persona una mica desorganitzada i a nivell comunicatiu penso molt i comunico poc, ¿vale? I això sobretot la meva parella m'ha ensenyat a base de canya a ensenyar a comunicar millor, perquè ella era la primera que rebia els meus mails, perquè clar, jo em trobo que jo ara mateix estic jugant amb la selecció, per exemple, i estic moltes hores fora de l'empresa i clar, em trobo que molta cosa és per mail, perquè a vegades si estàs a Argentina ja el desfase horari i llavors no pots parlar per telèfon perquè ja no estan treballant, sinó que ho fas tot per mail i clar, després de rebre uns quants mails de dir, tio, no entenc res del que m'estàs dient, doncs al final dius, ei, pensar amb la persona que està a l'altra banda i llavors estructurar molt millor els mails, explicar molt millor les coses perquè ho puguin entendre. I amb els clients, igual? Amb els clients, sí, al final amb els clients clar, el que és important és que hi hagi una molt bona comunicació inicial, sobretot, perquè després el que puguin ser les comandes que et demanin o que els hi puguis enviar sigui el més clar possible, perquè si no tot això genera costos i hores i és importantíssim que estigui clar. Llavors el que fem són fitxes, de quan parles amb un client, per exemple, doncs aquelles fitxes s'han d'omplir perfecte, perquè així, clar, moltes vegades les factures les envies a les 9 del vespre, a les 9 del vespre no pots trucar al client perquè et falta el NIF, no? Llavors omplim la persona que agafa el telèfon i que parli amb el client han d'omplir aquelles fitxes perquè hi hagi la informació el màxim de concreta possible. I què és la negociació per tu? Bueno, per mi, a vegades em tiro pedres sobre la meva taulada, però per mi sempre és un win to win. Perquè si només guanyo jo, la nostra relació s'acaba. Si només guanyes tu, també s'acaba, perquè o vinc a tu per necessitat, però tard o d'hora, la que jo pugui, acabaré amb la nostra negociació, no? Amb el nostre tracte. I per mi és que guanyem els dos. En el fons, si tu i jo guanyem, tu i jo creixerem i tindrem una llarga vida junts. I per mi és això, a mi no m'agrada fer gols de qualsevol manera. Des de la teva experiència, què es necessita per ser un bon líder? Jo sobretot penso que és tenir empatia amb els seus treballadors. Jo ho porto tot sempre de la meva part de l'esport. Al final no saps mai si ets un bon líder o no, però simplement la meva experiència em diu que si et fas escoltar i la gent t'escolta ja és positiu, no? Llavors jo tot el que he après treballant amb els meus companys d'equip en moments de diversió, en moments de tensió, en moments de que toca treballar dur però que no tens un objectiu a curt termini però igualment has de donar-ho tot, és l'exigència. Llavors, si tu ets el primer que t'exigeixes amb tu mateix, llavors pots demanar als altres. I aquesta ha sigut una mica la meva base. Jo com he comentat, no sóc molt bon comunicador, però sempre intento predicar amb l'exemple. A vegades em passo i tot, no? Que hauria de delegar més i que acabo fent més jo coses que no toquen, però i amb l'esport sempre ho he fet així, que és sempre fer més. Si em diuen fes 10, doncs, si puc fer 12 perquè a casa també ho faig, doncs amb l'empresa el mateix. No? Jo primer haig de donar exemple fent tot el que demano i sent conseqüent amb el que dic i després demanar. Una altra cosa important és que jo ho he après en un esport d'equip, en un esport individual té moltes virtuts, però com que no l'he practicat no ho sé, és el fet d'unir les forces, no? Que un error teu no és un error teu, és un error de tots. No? Llavors si tu fas un error, jo no puc fer el mateix error, haig d'aprendre el teu error. No?
Això és utòpic, és difícil d'aconseguir, perquè moltes vegades tots pensem parlar els mateixos, però és important que hi hagi molta comunicació, que hi hagi un grup amb molta cohesió perquè la gent tingui empatia amb aquestes coses, no? I el teu error no te'l faig teu, sinó que també me'l faig meu. I llavors això és el fet de treballar junts, que és la part important. Sí. I em podries donar un exemple llavors de com desenvolupar un equip de treball eficient? Sí, jo penso que una part important és escoltar. Si escoltes el que et diuen els teus treballadors, al final veus com pensen, veus quines inquietuds tenen, veus si disfruten o no, si estan compromesos, i després a partir d'aquí és un constant treball del dia a dia amb el fet de que se sentin part del grup, no? Si constantment li dones ordres i ell no rep ni fets positius ni negatius, al final, o només negatius, al final, passen les hores, no? I una mica el que jo busco és que la gent s'ho passi bé, no? Una de les coses que jo he viscut amb mi mateix és que estar en una empresa i no passar-m'ho bé. I molt bé que no estem les de passar bé treballant, no? Però sí que ha d'haver-hi aquell punt de dir, ostres, t'hi passes moltes hores. Vull dir, gaudir amb el que fas. Exacte. Com pots controlar les activitats diàries i les activitats a llarg termini? I si ens podries posar un exemple? Bé, per controlar el dia a dia sí que tens eines com són la compta d'explotació i la tresoreria, però sobretot el que necessites són uns indicadors per poder extreure què exactament necessita el teu negoci o les teves accions del dia a dia perquè tu puguis percebre què passa, no? Llavors amb això vam dissenyar uns quadres de mando, uns quadres de comandament on aquests indicadors, que jo li poso els meus noms, que no deixen de ser ratis, em donen una informació que jo, un cop llegida, puc decidir cap on anem, si anem bé, si no anem bé, i això per mi és molt important. Llavors, mes a mes o trimestre a trimestre, aquesta informació es va omplint i es van traient conclusions. A llarg termini entenc que també et serveix aquesta eina. Sí, perquè aquest quadre de comandament l'utilitzem mes a mes, per trimestre i alhora anual. Llavors tu també tens el quadre de comandament de l'any passat i els objectius que et marques. Llavors sempre tens un paral·lel per poder anar veient si vas bé o no. Com pots utilitzar la supervisió i la diagnosi per evitar riscos futurs? Bueno, a nivell de supervisió, sobretot li donem molta importància a alguna que moltes vegades es dona però que no es té temps per fer, que és l'avaluació, no? Sempre que fem reunions i marquem objectius, sempre intentem posar dates, no? I sempre ens ho intentem basar molt en la qualitat, no? Però un cop fas les coses, moltes vegades si surten bé, no te les mires i dius, ostres, molt bé, perfecte, endavant amb la següent cosa, no? I més amb el ritme de feina que anem constantment. Però el que sí que intentem fer a les reunions, que cada vegada que nosaltres fem una reunió setmanal, vale? I aquestes reunions el que vam proposar és que la portés una vegada amb un dels treballadors. Som 5, el que són els que treballem més contínuament, doncs cada divendres un feia la reunió. D'aquesta manera que cada treballador exposava el que es trobava i on volia anar, no? D'aquesta manera podíem marcar en el calendari quins eren els objectius amb un termini fixe i alhora poder avaluar el que havíem fet, si ho havíem fet bé o com ho podíem canviar. I no deixa de ser un brainstorming, però un petit comitè, perquè són 5 persones, surten idees bones i surten crítiques per apuntar-les i que l'any que ve, si torna a passar, la campanya de Nadal o el Black Friday o moments puntuals, poder millorar les coses i que no tornis a caure amb el mateix, no?
Ens podries explicar un cas on hagis après alguna cosa de l'experiència i com apliques aquesta experiència amb la teva activitat empresarial? Bueno, jo, a nivell d'experiència, sobretot ho relaciono sempre amb l'esport, no? amb el treball d'equip. Clar, jo tota la vida me l'he passat jugant a hoquei, des dels 6 anys, i com a esport d'equip el que tens és que has de treballar constantment colze a colze amb els que tens al costat, no? I amb exigència. Llavors, això ho intento transmetre a l'empresa, que és que no hi ha una persona que mana més que els altres, sinó que tots hem de treballar en comú. Llavors, jo com a representant, no m'agrada dir jefe de flic, el que intento és que tots estiguem treballant per un mateix objectiu i no que hi hagi un director d'orquestra que vagi manant què és el que hem de fer cada un, no? I així d'aquesta manera ells se senten partícips i podem tirar endavant. La mateixa manera amb el hoquei, quan estem jugant, tu, ja siguis el capità o ja siguis l'entrenador, necessites del porter, del defensa, del mig i del delanter. I llavors amb això és important que tots treballin amb el seu millor rendiment i disfrutant per poder treure el millor rendiment. Durant el procés de gestió de la teva empresa, què has après i com t'ajuda això a evitar-los al futur? La veritat és que quan comences una empresa ho portes tot al cap i ara fas això, ara fas l'altre, ara, clar, no t'escrius els objectius, els portes al cap, no? Però a mesura que vas evolucionant, cada vegada, a part de que tens més gent al voltant i has de delegar, el que costa és tot això que tens al cap, anar-ho transmetent. I alhora, el que tu abans feies d'una manera, clar, ara hi ha més gent en aquest procés, no? Llavors, això és a base de crear protocols, d'escriure'ls i de seguir-los. Perquè el dia que tu estiguis malalt o que estiguis fora de viatge, totes les coses poden funcionar amb un ordre i amb un criteri, perquè en qualsevol dels passos tothom sàpiga què passa, no? A quin calaix està això, a quin calaix està l'altre, després això que toca. I d'aquesta manera, clar, jo em vaig trobar en una situació en què tenia que delegar unes coses, ho portava tot al cap i clar, me'n anava de viatge de feina o me'n anava de viatge de hoquei. I clar, va arribar un moment en què em reclamaven, no? La gent que tinc a Flick em deia ei Jordi, i això què? I això l'altre, tal. I clar, va haver un dia que dic, ostres, d'això no me'n recordava, d'això tal. I vaig agafar un paper, vaig començar a escriure tot el que em passava pel cap que jo tenia i que la gent no sabia o que no? Exacte, vaig començar a apuntar, i clar, vaig omplir 3 fulls per davant i per darrere de tota la informació que jo tenia al cap, no? Clar, amb això vam començar a fer neteja, posar tot això amb dates i que ho sapigués tothom i que a partir d'aquí el que vaig aconseguir és cada vegada que jo tenia alguna cosa al cap, escriure-ho i transmetre-ho a la gent, no? Amb això, ara mateix tenim una aplicació que realment va molt bé, tant per les coses del dia a dia, que és una aplicació informàtica on tu apuntes un tema i llavors totes les tasques que porten aquest tema, perquè ho pots compartir amb el departament que sigui i llavors cada vegada que es fa aquella tasca doncs es subratlla i queda feta. I al posar dates, clar, et salten les alarmes i t'avisa. Això també és molt bo perquè si ets una persona proactiva, constantment et surten noves idees. I no has acabat una cosa i ja vols fer una altra. I clar, t'has de saber frenar, perquè si no, no acabes de fer les coses bé, no? I aquesta eina va molt bé també, perquè totes aquestes coses que tens al cap, aquest núvol d'idees, el pots anar apuntant allà. I de tant en tant, en una d'aquestes reunions que fas que sigui més tristesa, ho poses sobre la taula i llavors, si hi ha coses interessants, doncs se li pot posar un termini i poden ser un objectiu a curt o a llarg termini. Això va molt relacionat amb les preguntes que et faré ara sobre la gestió del temps.
que és com organitzes tu el teu treball diari i com organitzes les teves activitats setmanals. Sí, això al final, utilitzar aquesta aplicació i delegar tota aquesta informació, al final ha sigut una conseqüència d'una mica el desordre que jo tenia i que la meva parella, per sort, em va ajudar a entendre que les rutines eren bones per convertir aquest desordre en ordre, no? La gestió del temps la basem sobretot en això, en que a les reunions siguin el més eficients possible, que no sigui, ostres, reunió i vinga, que parlem de 1000 coses i que no s'acabi fent res, o que hi hagi coses que es comencen però que no s'acaben, o coses que es diuen i no s'acaben de fer mai. Això ho hem eliminat i el més important és totes aquestes coses que tenim en ment que hem de fer i que hem de solucionar, posar una data. Perquè si no poses una data, el temps passa superràpid i no te n'adones que portes un any i dius, ostres, aquella cosa que havíem escrit no l'hem fet. Amb això és molt important també veure les càrregues dels treballadors perquè no vagin saturats, perquè és important treballar en rendiment però no que et doni la sensació que tu no acabes mai la teva feina. I després el tema aquest de les tasques, no? De quan comences una setmana, de dir, vale, què vull jo d'aquesta setmana? A part de tenir els objectius, tu també necessites el teu temps per fer les teves coses, per acabar cosetes, jo tinc un quadre, per exemple, on tinc repartit les coses importants i les no importants, llavors alhora també intervenen les urgents i les no urgents. D'aquesta manera tu pots identificar que hi ha unes coses que tu has d'anar treballant constantment, que són les no urgents però que són importants, però les que són urgents, que hi són sempre, tenir-les al dia perquè no se't vagin menjant el teu temps, no? I una mica d'aquesta manera intentem ser el més eficients amb el temps. Tens algun suggeriment per una bona organització del temps que hagis aplicat? Seria potser aquest exemple. Exactament, sí. Si tu enfoques la setmana amb objectius tangibles que els puguis fer i realment acabes la setmana i els fas, primer que és satisfacció, i quan treballes i acabes amb satisfacció és important, perquè moltes vegades si no arriba el divendres que dius, ostres, el que em queda de fer, has de fer una llista per la setmana que ve de tot el que no has pogut acabar d'aquesta, no? Perquè sempre hi ha imprevistos i sempre surten coses, no? I marcar, ostres, els seus objectius setmanals va molt bé sobretot per això, no? Per dir, ostres, acabo la feina, no? I ara va, projecto la que ve i projecto la següent. I això és molt positiu. Com gestiones l'estrès? Bueno, el meu gestor d'estrès personal és l'esport. Realment, l'esport m'ha ajudat sempre a quan tenia tensions internes. Jo soc una persona una mica introvertida, que no hi ha els conflictes i llavors, clar, moltes coses me les guardo. I sí que soc conscient que això no és molt bo, però la meva vida d'escap és l'esport. I a la que puc, ja sigui amb els entrenos que tinc de hockey o ja sigui marxant a córrer, realment va molt bé perquè el típic dia que estàs tens, que no saps què et passa i ostres, que faries un crit, aquell dia te'n vas a la muntanya, et poses a córrer i al principi sí que vas pensant i això, i l'altre, i tal. Però arriba un moment en què ja no pots pensar en res, ja només penses en el metre següent, amb el cansat que estàs i que has d'arribar a tal lloc i a més si t'has posat un temps encara més, no? I realment quan acabes tens una sensació de satisfacció de dir, ostres, m'ho pogut treure tot del cap, zero temps, si estic molt cansat, però ara em faré una dutxa i realment és com tornar a començar el dia, no? I bueno, és un mètode que he utilitzat sempre, quan estudiava la carrera ja era conscient d'això i quan acabava un examen m'anava a córrer per treure'm tota la tensió i ara encara ho faig i espero seguir-ho fent. I ens podries explicar una situació d'estrès que hagis viscut i com la vas gestionar? Sí, mira, situacions d'estrès, clar, i més amb una pime petita que va creixent, sobretot venen degudes a la tesoreria. Clar, quan no tens
quan no disposes de molt capital i t'has de gestionar tu amb les teves compres i ventes totes aquestes tesoreries, clar, hi ha moments on hi ha tensions. Aquestes tensions poden portar a mals rotllos dintre de l'empresa, mals rotllos amb clients, mals rotllos amb treballadors. I clar, per mi, una de les coses que jo he après amb les altres feines és que tot el que facis intenta-ho fer bé. I sobretot amb la teva paraula, perquè tot el que facis és el teu nom, no? I mai saps, perquè el món dona mil voltes i sempre t'acabes trobant a la gent que potser havies fet un lleig o que havies quedat molt bé, no? Llavors, jo sempre penso que millor fer les coses bé i donar la teva paraula i després ser conseqüent amb això, perquè no saps què mai pot passar, no? Doncs amb això és el mateix, no? Les sancions de tesoreria que jo m'havia pogut trobar i que acabes pagant malament a un proveïdor o que un client no et paga, al final la conclusió que he arribat i que em funciona és posar les coses sobre la taula i la comunicació, des del minut 1. Perquè si tardes molt a comunicar, ja agafes una fama dolenta de que, si no hi ha comunicació hi ha incertesa, i la incertesa és, no m'ho diu i em deu diners. I clar, potser jo puc pagar-li, però com que no li estic dient, es pensa que soc un fresc, no? Llavors, parlar amb els clients, de marcar uns terminis i, sempre ha de ser una cosa que puguem guanyar els dos, no? És a dir, a vegades el client no pot pagar, doncs poder-ho ajustar, i alhora amb el proveïdor, no? Tens un problema per pagar i has de pagar una cosa 15 dies i no pots fer-ho, o pots fer una part, doncs parlar-ho, mira, tinc aquest problema, com ho podem solucionar? Sembla que et pugui pagar tal. I d'aquesta manera és que és un llenguatge universal. Com que jo compro a tot arreu del món, clar, et trobes que l'australià, l'holandès o l'anglès, tots entenen això. Cap problema, doncs fem això i això, perfecte. I això genera confiança. I aquestes gestions, aquests moments d'estrès que jo he viscut a l'empresa, les hem pogut solucionar d'aquesta manera i realment et treus un pes a sobre important, perquè són els que t'emportes al llit i no et deixen dormir. Ens podries parlar sobre l'equilibri entre vida laboral i familiar d'un empresari? Mira, això jo penso que és un tema, a part de comunicació també, és un tema també d'empatia per les dues parts, no? Ostres, a vegades hi ha gent que té feines que té molt temps per lleure, perquè té ben pagat el temps hora, no? El temps que destina i realment té temps per disfrutar i llavors té molt temps de vacances i això és una sort, però normalment els que treballen pel seu compte tenen molt poc temps per descansar, molt poc temps de vacances i moltes vegades, sobretot els primers anys, això de les 3 setmanes de vacances no ho pots fer mai, no? I acabes fent una setmaneta, però a més amb el portàtil i acabant coses. Clar, el més important és primer que la parella, en el meu cas, al principi de tot era hi ha aquest projecte, l'hem de tirar endavant i vull fer-te partícip d'això, així que potser al principi no tan activament, però sí a nivell d'empatia, de dir estic amb tu amb això, perquè si no, ostres, si tu tens 3 mesos de vacances i jo en tinc una setmana, al final m'estaràs reclamant aquest temps, no? I realment jo amb això he tingut sort perquè la meva parella al principi estava treballant d'una cosa i ara està 100% involucrada en l'empresa. Clar, ens gestionem això de la millor manera possible. I com ho fem? Tota aquesta feina que durant 24 hores estàvem fent, va arribar un moment en què vam dir la feina està molt bé, però necessitem el nostre temps, no? Necessitem buscar els nostres moments per fer les coses que nosaltres també volem fer, les nostres inquietuds, ja sigui de viatjar, ja sigui de... I vam marcar uns horaris, de dir, mira, de tal hora a tal hora treballem, i sempre surten moments de l'any que hi ha puntes de feina, i llavors has de dedicar més hores i els caps de setmana has de treballar, no? Però al final, si tu fas aquest horari, i quan acabes, i el dia següent continues, no passa res, ens pensem que
que si no acabem allò, el món s'acaba i no passa res, no passa res. Molt bé. I per tu, quins serien els principals pros i contres de ser empresari? Sobretot, a nivell de pros, les coses positives que jo he trobat és que ets capità del teu temps, tu decideixes les coses que vols i per mi això és positiu. A mi m'agrada llevar-me i dir, va, què farem avui, no? Cada dia és una aventura, cada dia trobes coses, cada dia és diferent, no és gens monòton i això a mi m'encanta. Jo penso que és una cosa superpositiva. L'altra cosa és que, clar, queda molt utòpic, però tu et pots organitzar el teu temps. Si al matí has d'anar al metge o te'n vols anar a córrer, pots fer-ho. I que després estaràs treballant fins les tantes de la nit. Això és una cosa que, si estàs en una empresa i depens d'algú altre, moltes vegades no ho pots fer, no? I l'altra cosa és que, clar, ser un empresari, crear el teu producte o la teva empresa és com un nen petit, no? Que el vas mimant, el vas fent créixer i vas veient la vida d'això i quan arribes a un punt dius, ostres, i allò? Veus fotos, com ho fèiem? O allò que havíem dissenyat, aquells estics o aquell... Clar, tot això va quedant a dintre, va calant, no és fer una cosa per un altre, més que no t'hi faci partícip, no? És algo que mames, que treballes i que realment és gratificant al final del camí que vas fent. I els contres és que la feina te l'emportes al llit. Al final, clar, tot aquest... Si no ets capaç de tallar mentalment quan toca i quan no toca, estàs tot el dia treballant, t'has de saber gestionar bé. Si tens un treballador i es posa mal, sempre hi has d'anar tu. Al final dediques moltes més hores i a les 5 de la tarda no se't cau el vol i dius, no sé, desconnecto i el dia següent ja veurem què em trobo a l'oficina, no? Si no marxes a les 5 de la tarda, però pensant, i això, i l'altre, i truques aquest, i truques l'altre, i potser després de sopar agafes l'ordenador, i clar, això al final també és un contra, perquè si tens família, no quedes amb els amics, és una roda i és important saber identificar. I per finalitzar aquesta entrevista, ens podries explicar, ens podries donar alguns consells a aquelles persones que volen ser empresàries? Bé, com a consell, jo penso que el primer de tot és que has d'estar motivat pel que fas. La motivació és clau perquè si no hi ha motivació, ostres, es fa molt ferruc treballar tantes hores i dur a terme tantes coses, no? L'altra cosa és que a mi m'ha ajudat molt és ser entusiasta amb les coses que fas i optimista. Per mi, si vas pensant que tot és negatiu, que no et sortirà, que, ostres, no és bo ni per tu ni per l'empresa, no? Jo soc una persona molt optimista, sempre penso que el que em poso com a objectiu ho puc aconseguir i realment m'ha funcionat, perquè també el que transmets a la gent del teu voltant, transmets als clients i transmets als proveïdors és positiu. I això, no saps per què, genera una energia que fa que les coses funcionin. Evidentment, després d'haver una base de fer les coses bé i de responsabilitat i amb uns valors. Això és per suposat, això és cadascú, però sí que el consell de ser optimista i de pensar les coses en positiu i de creure que les pots tirar endavant i que sortiran, ostres, això és superimportant. Per mi és clau. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jordi, per haver contestat aquestes preguntes. A vosaltres.